Hola, nois, noies. Vale, com m'heu demanat que us faci el vídeo, doncs aquí us faig una mica l'explicació del bitxito que hem fet aquest matí a la videotrucada. Vale, recordem que necessitem un paper del color que vulgueu i el tamany que vulgueu, però és molt important que sigui quadrat. Recordem que una figura quadrada té tots els costats iguals, d'acord? No pot ser un rectangle, és a dir, un foli normal no serveix. Necessitem cordill, recordeu que més o menys un metre, i per saber quant fa un metre ho podeu mesurar amb una cinta mètrica, o si obriu els braços, doncs el cordill des d'una punta del braç fins a l'altra, més o menys és un metre. I fer-ho. Vale, comencem. Agafem el quadrat, el doblarem per una diagonal, de forma que tinguem un triangle. Un cop tenim aquest triangle, agafem una punteta del triangle i el pugem al vèrtex de dalt, i agafem l'altra punteta del triangle i el pugem també en el vèrtex de dalt, perquè ens quedi més o menys aquesta forma del rombe. Sí? Val. Un cop tenim aquest rombe, li anem a fer les potetes del bitxet. Com ho fem? Doncs dobleguem cap a baix, però atenció, no he de doblegar que coincideixi amb el vèrtex, he de doblegar una miqueta cap a fora per fer les potetes. I mireu que plego justament en el vèrtex de l'esquerra. I per fer la poteta de la dreta, doncs el mateix, que encaixi justament amb el vèrtex de la dreta i ja tindré la segona poteta del bitxet. Ara li anem a fer el cap. Per fer el cap necessitem utilitzar aquesta part d'aquí dalt, que veiem que tenim els dos folis. Vale, doncs agafem una punta i ho baixem una miqueta. Però mireu que quan ho baixem no ho baixo fins la punta del final, no ho baixo fins aquí al vèrtex, no, perquè si no em quedaria un cap molt xato aquest pobre bitxo. Llavors baixo la primera i després baixo la segona, atenció, deixant una miqueta de distància. Veieu? Que tampoc ho baixo fins a baix, deixo una distància. Un cop tinc això, li dono la volta, perquè anem a treballar a l'altra banda. Què fem aquí? Doncs molt senzill, només hem de doblegar cap a dintre, una miqueta l'esquerra i una miqueta la dreta. El que us he explicat aquest matí a la videotrucada és que és molt important que quan entrem tant l'esquerra com la dreta, que ens hem de fixar que aquesta línia i aquesta línia queden així com un túnel, amb les línies paral·leles, us en recordeu? Aquelles que van de costat i que mai xoquen. Llavors em queda aquest foradet aquí. I ja per últim, l'únic que em queda, bueno, en el vídeo li hem fet ullets, perquè sigui més mono, doncs li podem fer els ullets, pestanyes, la boqueta, el que vulgueu, i ara sí, anem a fer l'últim pas. Agafem el cordillet i el col·loquem a un costat i a l'altre. El que us he explicat en el vídeo és que perquè el bitxo pugui pujar, la corda ha de quedar molt en el huequito, molt a la punta. Llavors hem de tapar tota la resta amb celo, perquè si el cordill es mou d'esquerra a dreta, no pujarà. Agafem una miqueta de celo i amb paciència, amb cuidado. Veieu aquí que m'ha quedat aquest hueco que encara es mou molt el fil? Doncs no passa res. Agafo i li poso més celo, perquè em quedi el fil just en el huequito, ho veieu? I el mateix amb l'altra banda. Col·loco bé el fil, agafo el celo i enganxo perquè quedi molt en el huequito. I ja està, ja teniu el vostre bitxet, que si estirem del fil, doncs anirà pujant i baixant. Adeu, pinyes!